La vicepresidenta i consellera d'Igualtat i Polítiques Inclusives, Mònica Oltra, ha subscrit un acord de col·laboració pel qual la Generalitat cedirà 5 vivendes a l'Ajuntament de València per a posar en marxa, junt amb la Fundació RAIS, un programa basat en el projecte Housing First, que va destinat a les persones sense llar. La firma del compromís s'ha produït abans de la presentació de la pel·lícula Invisibles, sobre persones sense llar, protagonitzada per l'actor i activista Richard Gere i organitzada per RAIS Fundació i ha sigut subscrit pel president de la mateixa, José Manuel Caballol. La vicepresidenta ha subratllat la necessitat de caminar cap a unes polítiques d'inclusió activa, en les que les persones puguen decidir sobre la seva vida i no siga una administració la que ho faça per elles. I estem així per a canviar el focus de la càmera, per a canviar l'ull, per fer visible allò que és invisible o que no volem mirar i per fer front a la responsabilitat social col·lectiva que tenim totes les persones de les situacions d'empobriment. Quan una persona està en una situació d'empobriment, la responsabilitat és de tots, no és d'aquesta persona. No? Per entendre que les persones sense llar el que necessiten en moltes ocasions és que aquest dret bàsic, que és tindre una casa, un habitatge, siga efectiu per poder recomençar. A més, Oltra ha defensat que l'important és posar en marxa una estratègia que lluite contra l'empobriment i la pobresa hereditària, amb una visió global i a llarg termini.